Ara mateix tenim feina, han vingut els Next Generation i això ha mogut una miqueta les comunitats a animar-se a fer rehabilitacions energètiques. També és veritat que des d'Europa venen moltes normatives que ens apreten una mica i llavors les comunitats, la veritat és que s'estan posant al dia amb el tema de la rehabilitació. Ara hi ha molta feina, sobretot a la ciutat de Barcelona. La feina, tot el que sigui professionalitzada, de mà d'obra, pintors, paletes, gent que sàpiga posar aïllament, gent que sàpiga fer morter de calç quan fas patrimoni, tot això està molt mancat de mà d'obra professionalitzada. Hi ha gent que ha treballat a l'obra de construcció i que arriba a una certa edat que vol un altre tipus de feina i opta pel sector de la rehabilitació, però realment no és la mateixa mà d'obra. Tenim tot el que és la mà d'obra de paleteria, tot el que és logística dels magatzems, tot això està integrat. Després també dos perfils fonamentals també que no es troben molt sovint, que són els encarregats d'obra, que són tècnics i normalment són aparelladors, arquitectes, enginyers, que fan la feina d'encarregat perquè els agrada més que estar en un despatx tirant línies, i després administratiu o administrativa d'obra, que no és igual que l'obra nova, però que no és un administratiu a l'uso, que només fa documentació d'oficina, sinó que ha de tenir una mica de coneixement tècnic de lo que és una obra. Cada obra és diferent, per tant has de tenir capacitat d'adaptar-te i d'aprendre. Treballar en equip, perquè els equips sempre són de diverses persones, has de tenir interactuació amb els veïns, saber una mica tractar la gent. La gent normalment ens ve directament per currículum, és a dir, si acosta l'operari que està buscant feina o que està canviant de feina. De vegades sí que és veritat que pots tirar d'alguna empresa o del gremi propi que té una borsa de treball o de la fundació laboral. El primer repte que tenim és, com deia abans, la normativa que ens ve d'Europa, ens hem d'adaptar a una tipologia d'edifici. No tenim molt clar que el nostre edifici contamina i, per tant, la rehabilitació que necessitem ara és una rehabilitació a banda d'energètica, amb materials i amb estructures que permetin que siguin més saludables, tant per als que hi vivim com per les ciutats. Treballar molt més amb l'administració pública. L'administració pública ha d'obrir les portes a les empreses perquè hi ha un repte respecte a l'habitatge, que la rehabilitació ha de passar per força com un mercat que ajuda a tenir vivenda. Un altre repte important crec que és el trobar l'espai de mà d'obra que fa falta, perquè coincideix amb moltes empreses que tenim personal propi, l'edat que tenen ja els paletes, que hi ha molts grups que estan a punt de jubilar-se, i el poc relleu generacional. Se l'ha de fer atractiva amb formacions interessants i explicant-los que tenen moltes sortides a futur i que el conveni de la construcció contempla bons sous, és un espai i un treball on pots millorar de feina, és a dir, tu comences sent peó però pots acabar sent un capatàs o un encarregat, perquè això s'aprèn treballant.